Començaré directament amb un acudit. Un pare està fent un dia la neteja de la seva habitació, del despatx, on els nens fan els deures, on els pares doncs, es connecten a internet, tenen els documents del metge, dels col·les, el despatx. Llavors, fent neteja, el pare troba això. Diu, ostres, un disquet de 3,5, ja sabeu què és, no? Pensa, ostres, el meu fill, això segur que no sap ni el que és. Simón, vine, vine. Vine, Simón, saps què és això? La nena el mira i diu, sí. El pare es queda una mica sobtat, no? Com pot ser que el nen sàpiga què és això? I el Simón respon, diu, el que no entenc és per què s'ha imprès això en 3D, per què s'ha imprès en 3D la icona de Windows. Vale? Vale, potser no té gaire gràcia, potser no sé si té gaire relació amb el que parlarem a continuació, o sí, perquè estem parlant de canvis constants. Però vosaltres sou formadors, sabeu que a l'inici sempre hi ha una mica d'atenció, com comences a xerrar i vaig pensar, potser per treure una mica d'atenció, si ja començo amb un acudit, que ja per mi és difícil de fer, a partir d'ara ja tot anirà rodat. Per tant, començo ara sí, soc l'Eva Gea, vaig estudiar pedagogia, també comunicació audiovisual, precisament perquè m'agrada tot el tema de les tecnologies aplicades a l'educació i el tema del multimèdia educatiu, i porto molts anys dedicant-me professionalment i diguéssim que és el que em motiva i m'agrada, no? I tinc la sort de treballar amb això. Avui parlaré concretament dels entorns personals d'aprenentatge i voldria que us connectéssiu, sisplau, si teniu el mòbil, a aquesta adreça. Si tenim unes tauletes, si algú no les ha obert encara, són noves, aprofitem-les, utilitzem-les, podreu posar els mòbils a sobre. Aviam si es carrega, jo vaig comprovar-ho també. Hi ha, per si un cas, hi ha el wifi sala d'actes que va millor. Si, teniu la contrasenya, no? És Girona 20. Sala d'actes i la contrasenya Girona 20. Girona 2.0. Vale. Veureu que la presentació que trobareu a la pantalla la podreu anar seguint també des del vostre mòbil. Fins i tot he fet un parell de qüestions que vosaltres podeu respondre des del mòbil també. Per això m'interessa que estigueu connectats, perquè podreu seguir la presentació. Funciona? Veig alguns dits per allà. Ostres, és que veig tantes cares conegudes, és una alegria i un repte, eh? Per això estic veient per tot arreu. Vale, doncs llavors, per una banda, tindrem amb la tauleta, estarem ben còmodes, tindrem el mòbil per poder anar seguint la presentació i veureu que també hi ha dos papers a dintre de la carpeta. Sembla que són de color blau i taronja. També farem un petit escrit, per tant, ja ens anem col·locant còmodes i així ja estarem. Vale, ho tenim? No? M'espero mig minut més, aviam si... Hi ha alguns que em diuen que sí. Teniu la connexió de wifi de sala d'actes? Hauríeu de veure el mateix que tinc jo a la pantalla. Sí? Vale. Veieu? Per tant, si jo tiro enrere, vosaltres a la vostra pantalla deu tenir ara la imatge aquesta, eh? Sí? Vale, doncs vinga, continuo. Si algú no pogués connectar, no patiu, perquè també seguim la sessió sense connectar, però ja que ho hem fet així planificat, si ho teniu i podeu seguir la presentació, millor. Sí, settings.com/EvaGea. Sí? D'acord. Vale. Llavors, teniu un dels papers. Agafeu el blau, sisplau. I m'agradaria que abans de que jo parlés i us expliqués i vosaltres em pregunteu i arribem al final de la sessió, plasméssiu en aquest paper el que per vosaltres és actualment el vostre EPA, el vostre entorn personal d'aprenentatge. Potser dieu, és que no sé el que és, per això vinc, bueno, no us posaré nota ni... És simplement per saber, abans de començar, què penseu que és, o quin creieu que és, o bueno, perquè plasmeu una mica el coneixement previ que teniu aquesta sessió.
us ho quedareu vosaltres, eh? Per tant, és per veure una mica durant l'evolució de la sessió que ho he tret. Llavors, us donaré 3 minutets perquè ho feu, d'acord? Agafeu un boli, si no teniu, us ho demaneu, i en aquest paper blau podeu fer un dibuixet, un diagrama, un mapa d'aquests conceptuals, o una llista, o un escrit, doncs jo considero que és això, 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 el meu entorn. I si no teniu ni idea i al final en sabeu molt, doncs serà molt positiu perquè haureu evolucionat, i si en sabeu molt i heu après una miqueta més, doncs també sembla positiu. Per tant, recolliu, mentre, aviam, estic mirant, 5 minuts, 6, 7, 8, no, els 9 minuts, pararem. I mentrestant, perquè no se'ls faci passat, us posaré musiqueta. I així coneixereu una altra pàgina, o no sé, potser la coneixeu, eh? Perquè pel que no coneguin, hi ha una pàgina que es diu Jamendo, Jamendo Music, on hi ha cançons que tenen diferents tipus de llicències, moltes Creative Commons. Algunes es poden utilitzar per propietats multimèdies, altres no, s'han de mirar una mica la llicència concreta de la cançó. Jo vaig buscar ahir una, a veure si la trobo. Ja, em posaré el cronòmetre pels 3 minuts. Sempre quan sigui per projectes que siguin Creative Commons, com és el cas de la meva presentació, que estarà amb aquesta llicència Creative Commons. Per tant, poseu tal qual penseu vosaltres, eh? No cal que mireu ni a internet ni a veure què és això abans, perquè ja ho dic, és perquè vosaltres feu com una mica de reflexió. Teniu el luxe de dedicar 2-3 minuts a pensar-hi, que a vegades no tenim temps mai per parar i pensar una mica en el que estem fent o el que tenim a dintre, el que coneixem, per tant. Minut. Quin pot ser actualment el meu entorn personal d'aprenentatge? Vaig tancant. Si us sembla, us deixem aquí. El teniu vosaltres, us ho quedeu i continuem. Dues preguntes prèvies. Agafeu el mòbil. Havíeu sentit abans l'acrònim EPA? M'agradaria saber una mica. Hi ha algú que respon ja? Sí, i tant. Bé, no veig que s'està movent, eh? Esteu responent. Molt bé, funciona. Ui, està la cosa. Com sempre,
Ja no divisió, no? Barça, Madrid, Coca-Cola, Pepsi, Burger King, McDonald's, EPA, vale. Sí, no? Bueno, ho tenim allí mig-mig. Vale. Hi ha gent que em sona de bé, que hagi fet el curs també d'entorns, per tal, segurament ja en sabrà molt de que jo podré transmetre avui, però és veritat que després voldria que tinguéssim un espai per fer algunes preguntes o consulta, doncs la persona que tingui més coneixement doncs, que aprofiti i aporti o que li digui realment la seva experiència, no? D'aquests entorns. Vale, per tant, més o menys la meitat ha sentit parlar, l'altra no. Heu sentit parlar, però si us preguntés a algú de vosaltres, ens sabríeu definir què són exactament els entorns personals d'aprenentatge? Si us preguntés a un, si et digués, pues mira, m'has dit que sí, digue'm tu, què és exactament un entorn personal d'aprenentatge? Es va movent. Hi ha algú que ha respost quan encara no s'havia ni posat pràcticament la diapositiva, per tant, ho llegeix molt ràpid, però si li ha anat el dit. Però bueno, com és un només, no... Vale, perfecte. Per tant, hi ha gent que sí, que ja en sap, per tant, a la part de debat podrà fer aportacions. Els altres, més o menys, si han sentit parlar, bueno, com els MOOCs, no sé, se'n sent? No. Sí? Vale. Els MOOCs o el, com es diu això, la classe inversa, el CEPA, tot això com que ens sona, no? A vegades no sabem exactament on està el límit, però ja va bé que almenys com a formadors es vagin sonant aquestes cosetes. Vale, d'acord, moltes gràcies. Em serveix una mica també per conèixer la gent que hi sou. Llavors, abans de començar directament a parlar dels entorns personals, em sentiu? Però em sentiu la veu a mi, però no pel micro, no? Sí? M'escolto a mi mateixa diferent que abans. Vale. Doncs, ara sí. Jo ja vaig dir que jo havia estudiat pedagogia, per tant, us volia fer quatre nocions del tema de formal, no formal i informal, perquè a vegades es parla molt i dedueixes el que és, però els límits no queden gaire clars. I per si un cas, volia fer com aquesta prèvia, que a vegades les coses òbvies, per òbvies, no es diuen. L'educació formal és el sistema educatiu escolar institucional, vale? És el que està graduat, el que està estructurat jeràrquicament. D'acord? Per tant, quins nivells inclou? Primària, secundària i la superior. Vale? Per tant, és el, diguéssim, el col, per entendre. L'estudi que està arreglat, organitzat, sistematitzat. Aquest seria el formal. D'acord? Hi ha una llei fins i tot que el regula. Després hi ha l'educació no formal. L'educació no formal també està organitzada, també està sistematitzada, però és està, diguéssim, fora del sistema formal. Per exemple, les acadèmies. Les acadèmies és veritat que també organitzen cursos, sistematitzen, per tant, vindria a ser dos categories o dos termes que estan molt relacionats en el sentit que tots dos estan molt estructurats i molt organitzats. I després hi hauria una tercera, que és la informal, l'educació informal. L'educació informal és la permanent, l'educació que tenim durant tota la vida. L'educació que amb la que també adquirim coneixements i adquirim hàbits, però ho fem sobretot a través de l'experiència, en contacte amb altres persones. Aquí us he posat algun enllaç, per si algú vol saber-ne encara més, hi ha literatura sobre això. De fet, el CUMS ja el 1978 ja en parlava d'aquests conceptes. Per tant, o sigui, hi ha molta literatura al respecte, ja fa anys. Això de l'educació o l'aprenentatge formal no és una cosa d'avui, no és una moda, una novetat. El 78 el CUMS en parlava. Aquí es debatia a Espanya als congressos els 1983-85 s'estaven debatent aquests termes també, els professionals del món de l'educació també els debatien. És veritat que el context ha canviat. Quina diferència hi ha ara? Que l'aprenentatge formal, i dic aprenentatge formal i no educació, perquè ens centrem molt a l'usuari, no? A l'aprenent, la persona que aprèn, doncs aquest aprenentatge formal doncs, ara és bestial,
perquè ja en aquesta societat del coneixement hi han sortit unes eines, han sortit uns mitjans que permeten a la gent connectar de manera bestial a un munt de persones, generar un munt de connexions, si vols, o sigui, si entres en, el, en aquest sistema, no? En aquesta manera de connexió, en aquest web social, en aquestes xarxes. Per tant, tot aquest aprenentatge d'experiència, dels coneixements, activitats a través de l'experiència, doncs ara t'obre un munt de portes. O sigui, el tema d'internet t'obre portes que abans potser tenies més al teu voltant o si viatjaves amb altres persones. Ara pots contactar persones de qualsevol lloc. Per tant, són conceptes que arrosseguem, però que és veritat que el context canvia, la societat canvia i, per tant, no és el mateix l'aprenentatge informal que hi havia el 1980 que podem tenir actualment. Nosaltres com a formadors hem d'aprofitar aquestes noves vies que s'han obert per contactar amb gent per poder aprendre de manera, diguéssim, autodirigida, autònoma. I això és el que permet els entorns personals d'aprenentatge. Els entorns personals d'aprenentatge, hi ha moltes definicions, de fet aquí a l'escola he fet un curs, hi ha un contingut, si podeu entrar, estan en oberts, si el podeu mirar. Però bàsicament serà un, o el meu entorn personal d'aprenentatge serà un o altre, segons com jo gestioni aquest aprenentatge informal, del que us parlava. Si jo decideixo entrar molt amb un tipus de eines, per exemple, eines que permetin rebre informació, serà d'una manera. Si utilitzo unes eines que em permetin comunicar-me amb altres persones, serà d'una altra. Si jo a més decideixo crear, construir, reflexionar, sintetitzar i compartir perquè altres persones em donin feedback, doncs encara aprendré més. Per tant, hi haurà diferents nivells. Però la idea és que el meu entorn personal d'aprenentatge sigui el meu entorn, que ja pot ser el web o fins i tot, no estic dient que personalment no es doni, perquè aprenem moltíssim diàriament a la feina de manera informal també. Passa que, diguéssim, que el meu entorn personal, perquè jo decideixo quins canals obro, és veritat que la xarxa encara pot créixer més. Per això deia aquí que la web social obre portes a aquest allau d'informació, perquè és exponencial, cada cop hi ha més informació, no? a la xarxa i de connexions personals. Vale, quatre nocions que he apuntat aquí, perquè no volia que se m'escapessin. Els entorns personals d'aprenentatge estan en continu procés de creació. O sigui, jo no em puc crear un avui i d'aquí dos anys pensar que serà el mateix. Segurament sortiran eines noves, persones noves que es treballen amb això. Un cop treballava, que era molt interessant que treballava amb educació, potser es treballant en altres temes i aquest contacte ja no em resol la necessitat que tinc. Per tant, és una cosa contínua, que està en continu, o sigui que no és una cosa, diguéssim, és dinàmic, per entendre, i permanent. La persona és la protagonista del seu propi aprenentatge, per això parlava de, per això és entorns personals d'aprenentatge, la persona és la que decideix quines portes vol obrir. Per això es tracta també d'un autoaprenentatge autodirigit. Jo decideixo, si en un moment donat tinc una necessitat, busca informació o contactes que em doni resposta a aquella necessitat. És veritat que els cursos estan molt bé, és el nostre negoci, jo penso que hem de continuar fent, però potser el curs que jo necessito es fa d'aquí 3 mesos i jo tinc una necessitat ara. I l'aprenentatge informal el que em permet és que jo pugui, per mi mateixa, si soc proactiva, doncs buscar la informació o els contactes que jo necessiti. Per tant, jo sóc el protagonisme, jo sóc la que decideixo i la que busco i la que contacto. És veritat que és més fàcil per als residents digitals que per als visitants. Això són termes que utilitza el David White, el 2011. Abans en parlàvem, per exemple, el Prensky, el 2001, parlava sobretot de nadius i immigrants, però ha quedat com una mica en desús aquesta utilització de termes, perquè nadius i immigrants, aquesta de residents i visitants obvia el tema de l'edat i el tema del gènere. Per tant, és perfecte, perquè hi ha gent que ve de més de 55 que és superactiva amb el tema de les xarxes socials. De fet, una de les nostres formadores del curs d'internet social i de la,
i d'altres de la línia de la línia TIC, de la línia tecnologia, també és d'aquesta edat i és una de les cracs, és una de les impulsores. Per tant, m'agrada més utilitzar aquesta diferència de termes entre residents i visitats. Els residents serien aquelles persones que tenen o tenim part de la nostra vida, diguéssim, a les xarxes, que es connecten a diari, que tenen part de la seva relació amb els amics continua perquè es poden continuar contactant doncs, pel Facebook o per l'Instagram o a través del WhatsApp o del Twitter, o sigui que utilitzen les tecnologies com a part de les seves, per mantenir o per tenir contacte amb les seves relacions, que utilitzen la banca ja online perquè ja no tenen temps o ganes d'anar físicament, que la compra del súper la fan a través de les xarxes, o sigui, són persones que són que connecten a diari com a part de la seva vida, no com una cosa imposada, sinó perquè és, no sé, és una cosa natural, ho fan de manera natural, ja l'han integrat de tal manera. Aquests són els, diuen, els residents digitals. I els visitants són aquells que és veritat que es connecten, és veritat que si necessiten unes vacances i saben que trobaran més barat buscar a internet, o que si tenen un fill, em deia l'altre dia una companya a Xile, doncs potser sí que es connecten a través del chat del Facebook o de l'Skype, però quan tenen una necessitat concreta, es connecten, tanquen i ja s'ha acabat, que està molt bé també, però bueno, no és com una cosa ja integrada com a residents que tenien una cosa integrada en el seu funcionament, eh? Aquesta seria la idea. Per tant, els que ja estem més acostumats a connectar-nos ja per tot, pues, tenir el teu entorn personal d'aprenentatge és com natural, o sigui, igual que tu busques un viatge, igual que vas a la banca, igual que fas la compra, igual que mires l'agenda digital de la teva filla, pues, de la mateixa manera aprofites aquestes xarxes o aquestes tecnologies també per aprendre. És més natural. En canvi, una persona que entra quan té una necessitat i després ja surt i desconnecta, doncs és veritat que és més difícil que agafi aquesta dinàmica d'estar utilitzant la web social per aprendre. Més difícil, no vol dir que no es pugui fer. Eh? Aquí també hi ha un link d'ampliació perquè vulgui saber-ne més sobre això dels residents i sobre això dels nadius i immigrants digitals. I sobre els nivells de participació, clar, jo quan vaig fer com a autora, diguéssim, els continguts del curs aquest virtual que oferim a l'escola d'EPA, vaig haver de pensar i crear el meu propi discurs sobre entorns personals d'aprenentatge. Vaig estar donant voltes i vaig arribar a aquests nivells de participació. És el que jo penso, potser altres autors tenen altre discurs, per tant, si voleu saber-ne més, jo us convido que mireu a les xarxes. Eh? Però jo vaig acabant com creant aquests tres nivells de participació que podem tenir nosaltres, diguéssim, a la xarxa o amb les tecnologies. Un primer nivell més bàsic seria el d'informació. Quan nosaltres necessitem informació, cerquem a internet. És immediat, o sigui, estem acostumats. Normalment la gent ho fa directament a Google, però bueno, hi ha altres espais, eh? Hi ha altres entorns, ens ensenyaré després a continuació alguns, però seria el primer nivell de participació de la persona i realment adquireixes coneixements, informació, bé, fins i tot hi ha gent que potser per fer, no sé, no heu fet mai una recepta que no sabíeu i heu buscat a YouTube a veure com es feia, o sigui, al final tothom ho fem, és una manera d'aprendre també, no deixa de ser un aprenentatge informal. Un segon seria el de comunicació. El de comunicació permet crear diàlegs, tant a la xarxa com en persona, o sigui, el dialogar es fa aprendre, ens fa ser conscient del que un mateix sap. El voler parlar a l'altra persona, el voler expressar, igual que jo, quan he hagut de preparar aquesta sessió, he hagut de fer un esforç, una reestructuració del contingut, pensant què voldríeu vosaltres rebre. Per tant, el comunicar-me amb vosaltres, moltes vegades de manera inconscient, estem fent un esforç, estem aprenent, estem construint el nostre discurs. Hi ha un tercer nivell que és el de creació, que s'assemblaria més al que he fet jo per preparar aquesta sessió. Eh? Quan una persona escriu en un blog, ha de fer un esforç per fer una síntesi, per pensar què vol transmetre. Quan una persona fa un mapa conceptual, també està creant, després ho compartirà. I aquesta informació ho compartirà amb altres. Per tant, els altres també estaran rebent aquesta informació. És com un cercle, no? O sigui, a la xarxa hi ha gent que només s'informa, gent que a més es comunica, perquè potser s'han trobat fins i tot en una jornada i després contacten a través de Twitter, hi ha gent que a més
crea, fa un esforç, fa una síntesi, crea un discurs. I normalment aquesta gent que crea ho vol compartir, ho comparteix en obert i acaba sent informació per la gent que consulta. Vale? És com una mica un cercle. Vaig fer una infografia que també està aquí enllaçada per si vosaltres volguéssiu saber-ne més. Vale? El que sí que m'agradaria és que, i jo soc bastant tecnològica, eh? Estic molt connectada, jo reconec i ja me vaig instal·lar el lloc de Pokémon perquè volia saber de què anava i o sigui, qualsevol novetat que hi ha, i després potser m'ho trec, que no crec que m'enganxi aquest, la veritat, no crec, però vull dir, soc una persona que m'agrada i a més utilitzo molt el mòbil i estic connectada a tot arreu. Però per altra banda, per mi les eines no, és que no és l'important, o sigui, potser ara em funciona molt bé Twitter i és la meva eina principal, però és que si la tanquen, o si no m'interessa en un moment donat perquè comença a treure altres opcions o a tancar altres o fer una cosa de pagament que potser... O sigui, jo no tinc el problema en tancar, o sigui, tancar també aquesta via i obrir-ne d'altres. Recordeu que abans he dit que el tema de l'aprenentatge formal obre moltíssimes portes? Si es tanca una, obre una altra. Jo que m'agradaria sobretot també transmetre en aquesta sessió és que no s'angoixeu. No penseu, ostres, és que hi ha un munt d'eines o un munt d'aplicacions i no estic connectat a cap lloc. Connecteu-vos a això que necessiteu. Si necessiteu contactar amb gent de, no sé, si feu tema de protecció de dades o feu tema de gestió o prevenció de riscos o tema de procediment administratiu o si necessiteu a nivell professional buscar persones que en parlin d'aquest tema, busqueu una aplicació, dos, tres potser, i si fins i tot no voleu ser actius a Twitter, però si no voleu participar posant missatges, potser us podeu quedar al compte, tenir el compte i buscar informació que parlin altres experts que, del vostre àmbit que estiguin compartint, o sigui, informació que estiguin compartint. Per tant, estaríeu al nivell d'informació, de seca informació, però especialitzada amb el vostre àmbit que us ajudarà una mica també a reciclar-vos, però sense agobiar-vos, eh? Com deia aquí, doncs, són importants per l'ús que fem, però si igual que utilitzem una podem utilitzar una altra. No us caseu con nadie, com dirien a casa. O sigui, vosaltres utilitzeu el que necessiteu i sense complexos. Oh, és que aquest utilitza 40 eines. I mira, jo utilitzo dos i em van perfecte, no necessito més. Cadascú és un entorn personal, se l'ha de fer seu i que sigui còmode, i que sigui atractiu i que funcioni, no tenir per tenir, per mostrar a la resta que tenim. Tampoc no... Vale, per tant, a l'internet social trobareu un ventall, perquè hi ha moltíssimes eines, jo a continuació us ensenyaré algunes. És veritat que faciliten aquestes eines la comunicació entre les persones, faciliten l'accés a aquesta informació i la creació. Per exemple, hi ha eines que és senzillíssim fer una infografia, ja us mostraré algunes. Per tant, faciliten fer aquestes coses que us deia, el tema d'informació, la comunicació i la creació. I diguéssim que tot, al seleccionar les bones eines, faran que jo tingui un entorn personal d'aprenentatge o un altre. Anem a veure algunes eines. Per exemple, d'informació. He posat unes quantes, però és que hi ha moltíssimes més, eh? A tall d'exemple. Hi ha agregadors de continguts, com ara Feedly o Flipboard. O sigui, tu pots decidir que vols entrar allà i demanar que sobre una temàtica concreta de la que vosaltres sigueu experts, de formació, del que sigui, doncs ho vagin arribant informació. Per tant, ja no heu ni de buscar, directament us arriba. No sé, fa uns dies li deia, un temps, no me'n recordo qui li deia, però que ha arribat un moment que jo estic tan connectada i tant, sobretot a Twitter, bàsicament, però que jo ja pràcticament no haig ni de buscar la informació m'arriba, i els contactes igual. Fa unes setmanes m'ha contactat un blog sobre e-learning del sud, i em coneixien per Twitter i em van demanar que fes un blog, o sigui que fes un blog, no, perdoneu, un post, una entrada, en un blog que tenen ells de e-learning al sud, es diu Ojo Learning. Jo no he d'anar allà a demanar que vull escriure o vull contactar o vull alguna informació. Ja arriba un moment que tens tants contactes que la informació i els contactes
t'arriben a tu, però això ja és com un pas més endavant. Altres eines d'informació. Tenim, per exemple, microblogs. Aquí teniu un parell, Twitter o el Tupper, bueno, és que hi ha molts. Per presentacions, per exemple, el SlideShare. No sé, si feu presentacions i les veneu tenir aquí desades, també esteu creant amb vosaltres també una mica la vostra identitat digital. Això, si voleu crear i voleu compartir, deixant obert perquè altra gent, com busqui informació, trobi, doncs teniu aquesta opció. Canals de vídeo, YouTube, Vimeo, hi ha més. Hi ha el, com es deia aquest, el Daily, no recordo si era Daily Now, no sé què, perquè buscant l'altre dia per la meva filla, volia veure la Patrulla Canina i es va enfrascar que volia veure, vaig mirar al YouTube i el que hi havia era sobretot de ninots, però no vaig trobar els episodis, vaig mirar el Vimeo i al final vaig trobar un altre lloc d'aquests, que és el Daily, no me'n recordo ara el cognom, diguéssim, d'aquesta eina, i allà hi havia uns quants. Mirava el veu una estoneta, es va calmar, llavors després ja vam jugar a la terrassa, ja va tot bé. Però vull dir que a vegades la necessitat fa que trobés altres eines, i en aquest moment va anar bé i la vaig utilitzar. I després hi ha la que permeten fer cura de continguts. Depèn del nivell de participació, tu pots fer cura de continguts. Tu pots seleccionar continguts que trobis a la xarxa, el pots incloure en el teu perfil i comentar breument per donar-li un valor afegit. Llavors, la persona que et segueixi ho podrà veure, però tens un altre nivell, potser només t'interessa el nivell d'informar-te, que deia abans, el nivell d'informació. Llavors, tu entres allà a l'Scoopit amb el teu usuari i vas veient lo que les persones que tu consideris interessant del teu àmbit estan compartint. Si diguéssim que les persones estan fent la feina de buscar informació que a ti t'interessa i sobretot comentar-la. I a partir d'aquí pots trobar meravelles. No les puc ensenyar totes, per exemple, he seleccionat d'aquestes d'informació la de l'Scoopit. Tu connectes aquí i pots anar veient, per exemple, aquesta noia ha compartit la innovació educativa, que paper per a la tecnologia. Un lápiz térmico per a dibujar en 3D. És que estàs... Jo normalment els meus temes són sobre això, tecnologies, multimèdia educatiu, formació virtual, microlearning, totes aquestes qüestions relacionades amb l'aprenentatge i la tecnologia. És veritat... Ah, mira, aquests són els que van contactar, el Hulner. Aprendizaje y emociones, recursos de primària, una tècnica perquè els alumnes... No sé, això ara connectat i això, però d'aquí mitja hora hi ha altres més coses i d'aquí... O sigui, és una informació constant. Sí. Ja, no sé, per exemple, Five Common e-learning, és que hi ha en anglès també alguna coseta, o temes de aplicacions com consells per utilitzar el Facebook... Bueno, ja veieu, és a tall d'exemple. Per tant, jo en aquest moment he buscat això, però vosaltres potser us podria interessar sobre el tema que feu, crear-vos un perfil i seguir persones que siguin del vostre àmbit, perquè connecteu una estoneta, 5 minuts al dia i estigueu una mica al dia del que està passant o que estan buscant aquelles persones o que estan comentant o que és interessant. Què més? Alguns exemples d'eines de comunicació. Insisteixo, són unes però podrien ser altres. Xarxes socials que serveixen per comunicar-se, per exemple, és Facebook. Jo no soc gaire de Facebook, és veritat, però hi ha gent que ho és molt. Jo ho veig més per l'àmbit personal, més que per professional, però també és l'ús que tu li vols donar, tu de sempre, depèn de l'ús. Si tu agafes un perfil i l'utilitzes pel teu àmbit professional i comences a aplicar qüestions de... no sé, de temes de l'administració local, per dir alguna cosa, doncs crees i comparteixes només informació d'aquest tema i hi hauran seguidors que et trobaran i voldran contactar tu i cada cop la xarxa va com creixent. El Twitter, que per mi és el bàsic i principal, de fet, després us ensenyaré que hi ha alguns gestors que ajuden a gestionar el torn personal d'aprenentatge, però jo al final no l'utilitzo. Per mi és una feina afegida haver d'entrar un simbalú o en NetVibes o
us volia dir, i haver-lo d'actualitzar i haver-me de connectar, com per mi principalment utilitzo el Scoopit, el Twitter i el quatre coses més. Però és el meu, cadascú ha de decidir. Hi ha gent que jo ho sé, que el Simbalú, que és aquest gestor que us parlava, els hi va de meravella i em sembla que fins i tot vau crear una vostra organització. Perfecte, jo, quan m'ho van dir estava supercontenta. Per això dic, insisteixo un altre cop. L'eina, cadascú que li doni l'ús que més li convingui. El Pinterest també té molt d'èxit, l'Instagram. Després hi ha també comunitats de pràctiques i fòrums. Per exemple, les comunitats de Google. I Catalunya, bueno, potser no és la millor eina del món, però és una eina que realment serveix per comunicar-se a la gent. I al cap i a la fi és l'eina que a dia d'avui, l'eina corporativa que tenim a dia d'avui, em sembla que serà una altra properament, però de moment tenim aquesta. I bueno, potser per crear grups especialitzats i parlant d'un tema. Nosaltres, per exemple, a l'escola han creat un blog sobre seguretat social i hi ha un expert que va, perquè es veu que jo no sé d'aquest tema, però és una temàtica que es veu molt farragosa, que van sortint constantment actualitzacions i bueno, es veu que crear uns continguts i estar actualitzant constantment era una bogeria i es va crear aquest blog. Doncs hi ha gent que, moltíssima gent que visita aquest blog, perquè hi ha una persona que és de referència, que està escrivint, que fa aquest procés de creació, aquest nivell de creació que comparteix, i la resta doncs, es van formant i està constantment informada. Per tant, a Catalunya també és l'ús que faci la feina, de l'eina. Altres xarxes doncs, poden ser aquestes professionals no? de currículums, per entendre'l, com el LinkedIn, el Xin o una més educativa com l'Acadèmia. I també permeten connectar amb les persones. A més, veus perfectament quin perfil tenen, per tant, pots connectar amb persones que t'interessin. Altres eines de comunicació, doncs, l'Skype o el Hangout, per exemple, que permet que persones de diferents llocs comuniquin. Jo puc decidir contactar amb tu i a tu demà, però també és veritat que aquestes eines permeten crear webinaris. Els webinaris són seminaris que es fan a internet. Aquests seminaris, que són sobre temes específics, es publiciten doncs, a Twitter o en pàgines web o en Facebook, es publiciten. Llavors, tu saps que estan fent o aquesta tarda faran un seminari sobre nous models d'aprenentatge en l'àmbit, no sé, jurídic o el que sigui. Doncs, per internet t'assabentes, com és en obert, pots connectar-te i normalment es fan a través d'una videoconferència. Una persona experta està parlant i una persona normalment que et dirà mitja i recull preguntes, que a vegades es recullen a través de Twitter amb un hashtag o altres eines. I llavors el que permet això és poder assistir a una classe magistral d'un expert sobre un tema concret. Per exemple, jo ara, també fa uns mesos, vaig sentir el Jordi Adell, que és un referent de la UGI, de la Universitat de Castelló, que sap molt de tecnologia, i vaig entrar per Twitter que feia una xerrada. Llavors, ostres, em vaig posar allà davant de l'ordinador aquell dia esperant, vaig connectar i vaig estar una estoneta, no sé si va ser mitja hora, escoltant aquesta persona. Vaig fer una pregunta pel Twitter i em va fer molta gràcia fins i tot perquè va dir, ah, mira, m'han rebut aquestes preguntes, anava dient les persones, va dir, bueno, jo vaig m'ha fet aquesta pregunta i jo vaig pensar, ostres, o sigui, vaig sentir com una mica a casa meva d'interacció i a més vaig sortir contenta perquè sempre, que Toma sempre t'ensenya, no? Són d'aquells que realment t'agrada escoltar, diguéssim. Per tant, són eines de comunicació. És veritat que jo no dic que tot hagin de ser eines, que personalment, personalment és una... Però com ja ho dono per obvi, ja sabeu que les converses de persones i el lloc de treball són també bàsiques. Bàsiques o fins i tot més importants que aquestes. Vale, per dir, volia ensenyar a tall d'exemple també l'eina de Twitter. En aquest moment, què hi ha, per exemple? A veure, anem a provar. També hem de comptar que és estiu, potser, però en principi, aviam, jo em connecto i vaig mirant a veure què diu la gent del meu timeline. Aviam. Vale, la Sílvia veig que ha posat una foto de la jornada aquesta, molt bé. La Teresa també, clar, com s'ho veig. Vale, per exemple, veieu, Educació INTEF pues, fa un MOOC sobre, no sé què és això, havia d'entrar, ensenyar i avaluar la competència digital. Ostres, pues, potser m'interessa. O sigui, jo estic seguint a persones que parlen sobre els temes que m'interessa. Per tant, tots
els tuits que hi hagin, en principi, estan relacionats amb la teva temàtica. Cadascú hauria de seleccionar la seva. Què més hi ha? Un altre, un que parla, també del mateix Intef, que parla sobre una eina de... un taller de Moodle. Aviam. Una noia que parla sobre la innovació i els docents. Aviam, veus? Aquest que parla sobre nou models d'escola. I veig que hi ha el Simo, potser veig que hi ha un altre perfil que m'interessa i començo a seguir. Aviam. Aquest amb la seva moto, estupenda. Vale. Mira, aquest em fa gràcia comentar-ho, precisament. Aquest de Snapchat, és curiós perquè vaig posar un dia un Twitter, perquè, o sigui, un tuit, una peulada, pensant que jo anava a una xerrada on algú parlaria de microlearning, i no, era sobre un altre tema, però es veu que volien començar a utilitzar el microlearning. Llavors vaig posar un comentari dient, oi, tinc moltes ganes que arribi aquesta presentació en la que sentiré parlar de microlearning. Bueno, doncs la persona que va desenvolupar o el creador de Snackson, que és una aplicació que permet fer microlearning, va veure el meu tuit i va contactar amb mi. I em va dir, però i què fareu, amb qui contactareu i tal. Bueno, a partir d'això van sortir unes converses, van fer una demo, o vaig organitzar una demo a l'escola perquè ens vingués a presentar el seu producte, i ara farem un pilot d'una petita experiència de microlearning aquí a l'escola. O sigui, em sembla que van treure l'aplicació al febrer, i no sé si va ser a l'abril, és que jo per les dades soc molt dolenta, però cap a l'abril van fer aquesta demo, van contactar i ara farem una petita experiència. Que funciona? Perfecte. Que no funciona? No funcionarà. Però vull dir, si jo no estigués a les xarxes en contacte amb altres persones i estigués amb el radar veient quines coses estan passant, doncs no faríem aquesta experiència de microlearning a l'escola. Qui diu jo, diu cadascú de vosaltres, o altres persones, no dic que sigui jo aquí la porta, però vull dir que això em permet a mi també contactar i conèixer coses noves que s'estan fent amb el meu àmbit i em permet estar, diguéssim, al dia. I de fet això ho vaig fer amb el mòbil, que em sembla que estava al metro, que és com puc anar a casa amb la nena, tampoc puc i a la feina no. Vale? Però vull dir que t'obre canals, t'obre portes de comunicació i de contactes. I això ha sortit casual, perquè ara he connectat a veure què està la gent incloent. Aviam, és que hi ha moltíssim. Aquí altre que fan alguna jornada. Mira, el Jordi Adell, que és el que parlava abans, que havia vist un webinari d'aquesta persona que parlava sobre temes també d'aprenentatge, que és un referent també. O el Ludo, també, que van coincidir fa poc en una jornada que van fer a València sobre Moodle i Learning, doncs també estem en contacte a través de Twitter. És que és constant, o sigui... A mi m'ha interessat molt també tot el tema de les xarxes socials, per tant, sempre hi ha algun tuit sobre social media. Bé, que vosaltres no sabeu qui seguir encara, mira, sobre smartphones també, bueno, ja us dic que és constant, ja tinc 13 nous. Vale. Llavors, si vosaltres volguéssiu saber sobre un tema concret, potser no cal que sigui de moment a molta gent, o podeu posar directament aquí un hashtag. No sé quin tema podem posar. Algú voldria buscar sobre algun... o té algun tema d'interès? O dades, per exemple. No sé si dades, ara que et veig a tu, Carles. Aviam. Què poso? Vale. De la llei, no? Ai, que m'he anat de pàgina. Espereu, que estic acostumada ara amb el Mac, que en teus de casa i es posa diferent. Ara. La llei orgànica de protecció de dades. Ho sé, del curs que vam fer. Has vist? Perfecte, doncs bueno, aquí hi ha tuits, no? Fa 14 minuts. Estudiantes, us interessa. Poden els pares acceder directament a tus notes i llavors parla del tema de protecció. És que el tema del núvol, de l'administració, també això és una cosa que pot ser molt interessant també, no? Que a vegades comencem a guardar coses en eines que hi ha a internet sense saber on tenen els servidors aquestes eines. O sigui, això també, mira, aprofito, veus? A vegades vas buscant i surten temes per parlar-ne. Si utilitzem segons quins entorns de Google, o una cosa és a nivell personal i altra cosa és començar a fer activitats a lo loco amb els vostres alumnes, segons quines dades i segons quins servidors, que no sabem quina normativa hi ha, que segurament no és ni l'europea. Digue'm, Jona. Estem seguint la fundació, però quan hem
Sí, en enllaç no, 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 no. La presentació es pot seguir, però en el moment que jo entro en un enllaç es perd, perquè diguéssim que la presentació només el... Vale? Sí. Bueno, això era tal exemple, és que podia estar... Jo crec que sí, que podia estar parlant de qualsevol cosa moltíssim, però per no estendre'm més, tanco i si després algú em vol preguntar en parlem més. Torno a la presentació, per tant, de moment encara funciona, eh? Sí, el mòbil, sí. Vale. Eines. Doncs d'aquest tercer nivell que parlava hi ha també unes eines de creació. Aquí poso per exemple unes quantes més. Si les podreu provar o utilitzar, perfecte. Potser alguna no la coneixíeu, doncs us, no sé, us encoratjo que ho feu, que les utilitzeu. Per exemple, per blogs, doncs el Blogpress, el Blogger, el Joomla, Google Sites. Per tema de wikis, nosaltres a l'escola tenim un DocuWiki per crear els continguts, els editem de manera conjunta, en línia, tenim sempre la darrera versió, molts de vosaltres ja la coneixeu perquè sou formadors de l'escola i heu fet l'autoria d'algun dels continguts que després deixem en obert, però és veritat que potser no tenim aquest DocuWiki, doncs jo abans de tenir-lo utilitzava Wikispace. Wikispace necessites autenticar-te, és veritat que bueno, el nostre wiki el tenim al nostre propi servidor i té una empresa que ens allotja i fa el manteniment. El Wikispace és una alternativa com no sé si dir hippie o si no tens res més doncs, per utilitzar-la, no? És com una opció que tens allà per fer continguts així en línia, però és veritat que no seria una cosa corporativa, que nosaltres, tu entres, crees un usuari i una contrasenya i pots entrar i fer. MediaWiki, DocuWiki, bueno, MediaWiki seria amb la que està basada la Wikipedia que tothom coneixem. Està el software que hi ha darrere o el programari que hi ha darrere és el MediaWiki. Per fer infografies, de manera molt senzilleta, us animo que ho proveu. Hi ha el PictoChart, Easly o el Visually, hi ha moltes més. Eh? De fet, jo de tant en tant a vegades publico de les 15 eines de al Twitter, eh? Pues, trobo un article interessant de les 15 eines millor considerades per fer infografies, o més senzilla, o sigui que potser de cada apartat aquest hi ha desenes. Això de publicar a Twitter a banda de compartir també serveix per tenir jo guardat les coses que trobo interessants, eh? Perquè a vegades diuen la gent, per què comparteix tant? Doncs mira, escolta, és que també comparteixo perquè a mi també em donen, la gent també sap el que m'agrada i és una altra manera d'anar guardant jo informació que més d'interès, igual que els blogs. Mapes conceptuals, doncs es poden també, hi ha un munt. Us poso aquí el FreeMind, el XMind, el Bubbles i el CMaps, però hi ha moltíssims. I per fer videotutorials, que això com a formadors pot ser molt interessant, per fer, ara que parlem de nous formats, nou entorn, noves eines per crear nous continguts, nosaltres, la Gemma i jo, que som companyes de virtual i amb la Míriam també, que treballem molt els cursos virtuals, doncs, tenim el taller de familiarització amb l'entorn, que és una formació prèvia que fan els alumnes abans de començar el curs. Ja fa molt de temps que molts alumnes ja han fet cursos, per tant, cada cop són menys els que fan. I volíem fer, com puguem, tinguem temps, un videotutorial com a alternativa, perquè no vulgui llegir tots els continguts, doncs tingui un videotutorial, resum, curtet, perquè és molt llarg, ningú ens ho mirem, està claríssim, amb les quatre indicacions de com interactuar amb l'aula virtual. Com puguem ho farem. I segurament utilitzarem un d'aquests, o el Camtasia, o el Videoscript, o el Prezi, o el Video, o com es deia aquest, el Wink, que no l'he posat aquí, però el posaré, el Wink també està molt bé. Bueno, és una altra manera de repensar. O sigui, jo tinc uns continguts, jo vull crear continguts, els tinc en text, que està molt bé, que els he fet amb el wiki, que s'actualitza, textual, hipertextual, vale. Però potser també puc fer uns que siguin videotutorials, uns vídeos que siguin una altra manera d'interactuar amb els continguts, fins i tot amb un curs de dades d'aquest autoaprenentatge, jo plantejava treure els àudios, o sigui, de les animacions que tenim, treure els àudios amb un capturador d'aquests d'àudios com l'Audacity o un d'aquests i que la gent els tingui disponible en MP3 perquè quan vagi pel carrer els pugui anar escoltant o al bus, també són canes, però bueno, cadascú vull dir, donar opcions perquè potser nosaltres no pensem quin ús o quina utilitat, però bueno, algú li pot quedar molt bé, pot tenir una hora de viatge i no, bueno, i dir, pues mira, l'aprofito sentint això, perquè tinc una sessió o tinc
Bueno, pel que sigui. Per tant, hem de donar com més opcions, més oferta. Va. A continuació us volia ensenyar un seguit de recursos relacionats amb el CEIPA. Primer us volia mostrar alguns exemples d'EPA que la gent, però molt senzillet, igual com ho heu fet vosaltres al principi, que us he demanat que en un paper escrivíssiu què era per vosaltres el vostre entorn, el vostre context, com apreneu de manera informal. Doncs hi ha gent que també ho va fer així ràpid i us volia ensenyar perquè veiéssiu alguns exemples. Volia entrar en algun gestor almenys de continguts, aquests són els més coneguts, diguéssim, el Simbaloo i el NetWise o NetVibes. Us volia ensenyar un MOOC o un MOOC que hi ha sobre Simbaloo, un petit vídeo de 4 o 5 minuts que és com una metàfora una mica portada a l'extrem del que seria l'e-learning en relació amb els entorns personals d'aprenentatge, mostrar-vos que també tenim els continguts d'aquest curs que us parlava de virtual d'entorns personals d'aprenentatge i algun web on van sortint webinaris. Començo. Això no ho veureu al mòbil perquè és un enllaç. Hi ha perdó. Els exemples aquests de diagrames, de diagrames d'entorns personals d'aprenentatge. Veieu? Aquest és una mica més elaborat, tot i que és una eina una mica senzilleta. Vaig passant ràpid perquè l'important és el contingut, és perquè veieu una mica la forma i que hi ha diferents maneres de... Veieu? Aquest algú el va fer a paper, li va fer una foto, l'altre ha posat icones, l'ha fet més visual, l'altre més de text, perquè també nosaltres tenim diferents maneres d'aprendre i retenir. O sigui, alguns són més visuals, altres necessiten llegir, són diferents maneres d'aprendre. I això també es veu reflectir quan creem, diguéssim. Ja veieu. Com la gent... Veus? Aquí està la persona per central, tot el que hi ha al seu voltant que li permet aprendre de manera informal. I clar, ser conscients una mica del que hi ha al nostre voltant fa que puguem gestionar una mica millor aquest entorn pel nostre profit. Per això és important el dels entorns personals d'aprenentatge. Al final, el dels entorns personals d'aprenentatge no és una cosa nova. No és que algú digués, ara es dirà entorns personals d'aprenentatge i serà una revolució. No, tot això ja existia. L'aprenentatge informal ja existia. És veritat que amb les eines de la web social això s'ha potenciat. Podem accedir, tenir més informació, més comunicació. El que s'ha fet ara és que alguns han posat l'etiqueta d'entorns personals d'aprenentatge. Però en anglès, els PLES, potser sona també el Personal Learning Environment. Doncs... com a moltes coses, últimament s'estan posant etiquetes. Això dels entorns personals d'aprenentatge va sorgir en l'àmbit dels mestres, sobretot. O sigui, va sorgir d'allà. Els mestres sempre estan molt actius i estan en contacte, fan xarxes entre ells, estan molt a Twitter algú va treure aquesta etiqueta, no sap qui, i ara es diuen així. Però com moltes coses, igual que el Flipped Classroom o la classe inversa, els que treballem a la formació sabem que això s'ha fet sempre. Però és veritat que fins ara no s'ha posat l'etiqueta. Bueno, i simplement dir això, que el tema de l'entorn personal d'aprenentatge, doncs, el que ser conscient mateix de què tenim o què ens falta, es pot ajudar la seva gestió a obrir canals i vies de comunicació per aprendre més. Bueno, ja veieu, tal d'exemple. Què més us volia mostrar? Vale, el Simbaloo. Jo vaig fer aquest molt senzillet per la feina, en el que tenia alguns enllaços directes, a intranet, a l'escola, del departament, al programa aquest de gestor d'edicions a l'aula, a l'Atri, a l'aula virtual, a aquest editor de continguts en línia, el Wiki, que us deia, web de l'escola, a l'Optimot, perquè consulto de tant en tant també molts termes, perquè clar, la formació virtual som... El canal bàsic és l'escriptura i a vegades tens dubtes amb algun terme i llavors... Per tant, diguéssim que el Simbaloo o NetWise o NetVibes, a Twitter també el vaig posar com una de les meves principals eines,
Aquests el que permeten és posar ordre una mica a les teves principals vies d'entrada o del teu ple, diguéssim. És com el ple que he fet a mà, diguéssim, d'alguna manera, per lo que està a la xarxa, perquè clar, el que és personal no es pot incloure, doncs tenir una mica endreçat. Llavors hi ha gent que el té, se'l crea, el té com a pantalla d'inici, que el dia que entra a la feina el té allà, entra i, bueno, perfecte. Jo més que per aprendre, de tant en tant utilitzo per això, per facilitar, per tenir ordre, per no haver d'estar buscant cada cop la web de l'àtic, la web de no sé què. Algunes coses podria guardar favoritos, també és veritat, el que passa que si guardo favoritos i utilitzo diferents navegadors, perquè l'àtic no funciona si no funciona amb l'Explorer, l'altre no funciona si no funciona... Bueno, ja sabeu aquestes coses dels navegadors, que a vegades hem d'anar canviant de navegadors. A mi em va millor el Mozilla, per tant... En canvi, amb el Simbaloo, com tu t'autentiques amb el teu usuari i contrasenya, el tens obert i ja tens allà tots els enllaços. No sé, ja us deia, em sembla que va ser... Bueno, acompanya si després té temps i vol comentar-ho, però també amb el curs aquest d'entorns personals d'aprenentatge van fer un per la seva unitat, si no recordo malament, i també els va anar molt bé, perquè van compartir. Aquests entorns es poden compartir, per tant, que sapigueu que si algú li interessa pot entrar al Simbaloo i provar aviam si pot ser útil. Què més? Diguem, perdona. També us he de dir que si mireu el canal YouTube de l'escola trobareu tutorials. Un és el del Simbaloo. Molt bé. Doncs és per l'escola i llavors seguir-los és molt fàcil. Perfecte. Molt bé, gràcies, Sílvia. Què més? Vinga, es poso aquest vídeo de 4 a 5 minuts, així descanseu una mica d'escoltar-me i fent com una mica de break. La veu és una veu d'aquestes robòtiques, eh? Són com dos personatges que estan parlant, potser l'heu vist, no ho sé, però és per donar un toc d'humor i veu una metàfora d'aquests temes. Llavors. És una conversa que entre ella i Learning i Ple. Abans de continuar, és en anglès, ho paro. Fixeu-vos que molts dels vídeos que hi ha a internet, que estan en anglès o altres idiomes, tenen també subtítols. Si jo clico... Aviam, me recordo on estava això. Aquí, vale? A partir d'ara... Oh, yes, little boy, I'm good. Tenen els subtítols. Ara tornaré a començar i em faré gran, però veieu que a vegades els vídeos també tenen subtítols, que jo no vaig... Des de Cofí no fa gaire, em va fer un sobte. Demo? Vale, un segon. Puja una mica la veu. Tranquil, no patiu, perquè justament ha coincidit que estàvem fent una aturadeta, per tant, no passa res. A veure. Little boy, that is it. But I'm just kidding. Well, I'm Mr. Martin. Hi, Mr. Martin. Vinga, torno a començar. Hi, Mr. Hello. Mr., are you all right? Oh, yes, little boy, I'm good. But what are you doing here? This is not your classroom. Do you know the password to access this room? The password. Could the password be... Demo? Right, little boy, that is it. But I'm just kidding. Well, I'm Mr. Martin. Hi, Mr. Martin. My name is Stephen. How did you get here, sir? Well, I'm the principal's friend, and he hired me to teach at this school. I see. What are you doing here with all of those papers, sir? I'm scanning all of these notes to upload them to the school's system, so that all of my students can read them on their computers. Sorry, that sounds a little boring. Little boy, all the schools are working on it. This is called e-learning. It sounds more like ear-eating, but well, you are the teacher. Yes, I'm the teacher, little boy. And you? What are you doing out of your classroom? Well, I was in the computer lab talking to some Latino friends that I met on Facebook. And they were helping me do a project for my Spanish class with Miss Carmen. And your teacher didn't ask you to buy a book to learn Spanish? Well, not really. She asked us to practice speaking Spanish. So I'm doing that with my friends on Skype. Skippy? Like the kangaroo? No, sir, is not an animal. Skype is a software application
that allows users to make voice calls over the internet. My Latino friends are helping me make a media cast to upload on YouTube and then put in my e-portfolio. E-portfolio? What is that? What about your backpack with all of your books and notebooks? My e-portfolio is my virtual space where I put all of my schoolwork to share it with my classmates and other students in different classes and schools around the world. That's why I don't have my schoolwork in my backpack, but in my e-portfolio where Miss Carmen can review and correct it, too. And why doesn't Miss Carmen use the school's system with restricted access, so that the students can't copy each other's homework, and she can know exactly how much time you have spent on the computer studying? She does use the school system, but mostly for required tasks like publishing grades and class content that need to be on the system. We don't copy off of each other. We work in groups and she gives us the freedom to develop whatever we want from the assignments she gives us. And she doesn't care how long we are in front of the computer. She cares more about what interests us and how we want to learn. But those systems don't have to do with the school. Do they have the logo of the school? No, not really, sir. They don't have to do with the school and they don't have the logo of the school either, but I can personalize them with my picture and with my own style and colors. But why use those systems if the school provides you with a costly system to help you study? That's true, sir, but I work in my personal learning environment in which I can incorporate not only schoolwork, but also other things that I like. They are systems that I can use in my normal day-to-day life, using YouTube, Facebook, Flickr, and many others. They allow all of my things to exist in the cloud. In the cloud? But if you spend all of your time in the clouds, how are you going to learn anything? No, sir. I'm talking about cloud computing. I mean, all of my things are on the net and not in my backpack or notebooks. But those things are for computer geniuses. Not necessarily, sir. I'm a digital native. I was born without fear of change, and pressing buttons doesn't scare me, neither does moving things out of their place. I see, Stephen. Sounds interesting. Maybe you can help me use some of those systems, if it's not too much trouble. But of course, Mr. Martin, I can share some of the things that help and motivate me to learn with you. Okay, boy, let's go surf to infinity and beyond. Okay, Mr. Martin, let's go. Bueno, és una mica portat a la broma, eh? Però al final és això, veure que hi ha diferents maneres, diferents sistemes, que a vegades són una mica fora del que és l'aprenentatge més formal, però que també són maneres d'aprendre i que també desenvolupen altres habilitats i una autonomia i hem de confiança en les persones que siguin capaces d'aprendre. Com a administració potser hem de fer una mica aquesta cura de continguts o aquests crear continguts o com a formador donar eines perquè la gent aprengui, però al final cada persona haurà d'aprendre com pugui o com vulgui o perquè és el protagonista del seu propi aprenentatge. Aviam, què més el volia mostrar? Vale. També fent el curs aquest d'entorns personals d'aprenentatge per el curs virtual de l'escola, vaig veure que existia un MOOC per fer un d'aquests cursos massius en obert que pots inscriure't si vols, sobre Simbaloo. A banda del videotutorial que comentava la Sílvia que existia al canal de l'escola, doncs hi ha altres possibilitats. Hi ha aquest entorn, veieu el d'alum.ioe, on podeu fer diferents tipus de MOOCs. Aquest seria un, eh? Certificació bàsica de Simbaloo. Es talla aquí, estic veient una mica el nom. És de 5 hores només, aquí hi ha tota la informació, la gent que ho ha fet, quant de temps, els vídeos, per si us interessés que sapigueu què. Igual que això hi ha infinitat de coses a internet. Eh? Aquí hi ha aquest d'EPA, però hi ha moltíssims cursos més, qüestió d'entrar i si voleu, però aquí i en altres. La xarxa està plegat, per això deia allò de la llau d'informació. Què més? Vale. I aquests són els continguts que hi ha sobre entorns personals d'aprenentatge que hem creat des de l'escola i que també estan, com molts dels cursos virtuals, tenen els continguts en obert. Per tant, hi ha la possibilitat d'apuntar-se al curs quan estigui calendaritzat l'edició, que també
és una via, però igual que d'aquests cursos, de molts dels cursos que vosaltres feu com a formador, sabeu que també hi ha els continguts que estan en obert. Des de l'aula virtual hi ha l'espai de formació oberta que es diu, on hi ha tots els continguts que podeu trobar que estan en obert. Són els continguts de consulta. Clar, després els cursos té l'afegit o té el valor afegit de que hi ha una tutoria darrere que pot guiar durant el teu procés d'aprenentatge, hi ha tot un seguit de companys que amb els fòrums també poden aportar moltíssim, tu fas unes activitats i reps un feedback del formador i a més tens el certificat també, que pot ser important també per moltes persones. Però si vols aprendre sobre un tema concret, tenim els continguts en obert. Bueno, he posat aquesta pàgina perquè en el seu moment vaig consultar, hi havia molts webinaris, en aquest moment hi ha un, el de redes per al networking acadèmico, però és que si vosaltres us interessa sobre un tema concret, només heu de posar al buscador vostre, Google o el que sigui, webinar i el tema, i veureu que surten moltíssims. I segurament aquest mes estan fent webinars sobre el tema que us interessi. Per tant, una porta oberta als temes que us puguin interessar. Aquesta vaig consultar fa uns dies, hi havia com 6 o 5, o 5 o 6, de, em sembla que era relacionades amb temes meus d'interès, no me'n recordo exactament. Em sembla que una era sobre infografies, l'altra sobre alguna cosa també de nous formats, bueno, el que estem treballant, del meu àmbit, diguéssim. I volia fer com dos pantalles sobre un, els avantatges, i altre, els inconvenients. Una mica de reflexió que he fet jo sobre quins avantatges poden haver i quins inconvenients. Poden haver més o, si voleu, després ho comentem. Alguna de les avantatges, doncs, com ja us deia abans, dona resposta a les necessitats informatives o les necessitats d'aprenentatge en el moment que jo necessiti i allà on jo sigui. Si per temes dels mòbils i les tabletes i tot això, ara està ja com tot el que són els webs, o molts dels webs estan ja adaptats, o tenen disseny responsiu, o tenen aplicacions concretes per veure amb el mòbil, per tant, puc veure on vulgui, quan vulgui. Només esperar que hi hagi una formació concreta d'un tema per poder aprendre. Un altre avantatge, bueno, que és més natural, diguéssim, per residents digitals. Per la gent que està molt acostumada a estar a les xarxes, és com més natural. Igual que estàs comprant, doncs està connectant amb per saber sobre X tema, per formar-te. Més avantatges, doncs, que pots contactar amb professionals que teniu interessos comuns per compartir, a més, bons moments i coneixements. Si contactes amb professionals de la teva temàtica, aprens i, a més, si després quedeu a jornades concretes a MOOCs d'aquesta, com la Moodle MOOC o altres, en el meu cas, o altres trobades del vostre àmbit, doncs, a més, podeu conèixer-vos per internet i després coincidir personalment i compartir coneixements i passar una bona estona també, que també d'això es tracta, no? Potencia el reciclatge professional, o sigui, si ens hem d'esperar a rebre una formació o ens hem d'esperar, no sé, hi ha gent de vegades que en un organisme petit és l'únic que fa un tema de, no sé, de nòmines o de, no sé, en llocs petits o fins i tot a les delegacions, potser hi ha una persona que només treballa el tema de formació, està sola, no pot, o sigui, a l'aprenentatge, a la feina està molt bé si hi ha gent que treballa amb tu i treballa del teu tema i us podeu apartar uns als altres, però quan estàs sol, en té el peligro, diguem, o tens contactes que facis a les xarxes o que a les jornades o el que sigui, o és una mica difícil. I diguéssim que els entorns personals d'aprenentatge, el teu entorn, te l'has de crear per mantenir aquests contactes que t'aportin a nivell també professional, per no estar sol davant de la feina. Dels ple als ole. O sigui, vaig llegir l'any passat un article del Jubany, que és un altre contacte que tinc, que no és que no sigui a nivell personal, però sí per les xarxes. Vaig llegir que deia que podíem parlar ja, no d'un pas, però que no només dels personals d'aprenentatge, sinó de
aquesta U, diguéssim, que substituiria a... seria l'organització en comptes de personal, o sigui, els entorns organitzatius d'aprenentatge. Perquè considera també que les organitzacions aprenen, les organitzacions són generadores de coneixement. Llavors, les organitzacions també haurien de fer els seus entorns per compartir. O sigui, que no fos una cosa a nivell només personal, en què jo tingui els meus contactes, les meves fonts, sinó que es fessin a nivell més com grupal, d'organització, d'empresa. A continuació hi ha l'enllaç per si algú voldria saber més. I per últim, que aquests entorns són dinàmics, són engrescadors. O sigui, per mi és engrescador que sigui dinàmic. Com a desavantatge, però hi ha gent que pot ser que sigui tan dinàmic que els atabali. Per tant, que per mi pot ser un avantatge, però un altre pot ser com una cosa negativa. Del ple a l'hora, és el que parlava abans, de Organizational Learning Environment, en comptes de Personal Learning Environment. Dificultats. Vale, hem vist els avantatges i ara veiem les dificultats. Doncs mira, desconèixer les eines, aquestes eines que serveixen per informar, comunicar i crear, pot crear un neguit als visitants digital. I ja no diguem a la gent que no és ni visitant, o sigui, la gent que no té un accés senzill a les eines, que encara també, o a internet, que encara... El terme de bretxa aquesta digital, tecnològica, ja no s'utilitza, però jo conec casos, conec gent que encara no té aquest accés a internet, perquè potser per el que sigui, gent de 30-40 anys que al col·le no ho van tenir, que a casa tenen dificultats econòmiques i no estan per pagar internet, o sigui, aquests ja els descarto, però els que almenys són visitants digitals, per ells pot ser com pot ser angoixant tenir la sensació de que s'han d'estar connectant constantment per estar com al dia, o per estar actualitzat, o per rebre la informació que... Per això dic que és una dificultat, perquè és una sensació, un neguit, una angoixa. El tema de la infoxicació, un terme que parlava Cornella, o sigui, arriba un moment que hi ha tantíssima informació que t'acaba intoxicant, per això la infoxicació. Hi ha tanta que no saps com gestionar-la. Jo me'n recordo, ja fa anys, quan vaig crear-me el Twitter, i seguia poqueta gent. Ara segueixo 900 i pico. A mi em segueixen, em sembla, 2.000... No sé, tenim molt de contacte, 2.100 i pico. Em connectava i estava... M'apuntava fins i tot en quin tuit m'havia quedat, per quan tornava a connectar, llegir la resta. O sigui, tenia la sensació de, hòstia, m'estic perdent coses. És com, no puc. I m'havia d'anar a connectar cada dos per tres, i m'havia quedat aquí, i llavors m'apuntava el que era important, i no sé, hòstia... Fins que va arribar un moment que vaig dir, però això és que estic fent, és una bogeria, és que no puc no donar l'abast de tot el que està passant aquí. I llavors vaig continuar a seguir a més gent que m'interessava, i m'ho vaig prendre com qui escolta la ràdio. Tu quan escoltes la ràdio estàs escoltant aquella persona en aquell moment, aquella cançó, el que està dient. No pots escoltar tot el que ha parlat la gent anterior. Ni... Per tant, jo connecto i en aquell moment estic dedicant una estoneta a veure què s'està movent, què es cou, de què està parlant, a veure si alguna cosa m'interessa. I quan desconnecto, ja s'ha quedat i no segueix el fil. Però a vegades ens agobiem perquè no sabem com una mica, no tenim la mentalitat o com gestionar aquesta eina. Fora agobios. Quan alguna cosa sigui agobiant, parem, reflexionem, pensem per què i canviem la manera d'interactuar amb l'eina. És veritat que requereix una inversió de temps inicial. O sigui, al principi t'has de dedicar una mica per fer aquest esforç de saber quin és el teu entorn, en quin vull provar, si hi ha 5 eines, potser m'interessa provar-ne com a mínim 3 per saber quina d'aquestes anirà millor. Per tant, un cop que ja l'has provat, ja escolliràs quines i ja anirà tot més rodat, però al principi has de provar. El que sí us puc dir és que totes les provatures que feu són aprenentatges que aneu sumant. Si amb unes eines hi ha alguna cosa que no t'ha agradat o aprens que per fer una captura s'ha de fer així, normalment les icones en tots els programaris es repeteixen, com la icona aquesta. Vale? Vosaltres en un programa, potser amb el Word, vau aprendre que aquesta icona servia per desar. Pues, aquest aprenentatge suma a l'altre programari que heu utilitzat, ja no cal que aprengueu un altre cop que aquesta eina és per això, per tant, tots els esforços que feu, tot i que descarteu una eina, no són esforços que heu perdut, esteu sumant, esteu cada cop afegint més al que ja teniu.
Vale, després el tema de formació versus competència, clar, hi ha molta... encara... ara com dir-ho? Jo, per exemple, que soc tutora d'aquest curs d'entorns persones d'aprenentatge, la gent, quan fa d'alumne, si té un problema A, vol que li doni la resposta B. I jo li dic, mira, hi ha la resposta B, C, D, E, F. Escull quina t'assembla, que a tu et pot servir millor pel teu cas, pels teus interessos, pel teu àmbit, per tal. Digue'm quina. No sé, la gent es molesta a vegades perquè vol que a A li donis B. I a vegades nosaltres hem de fer un, no sé, com un esforç extra, que fins i tot dona més feina, però perquè siguin ells mateixos qui trobin la resposta i que siguin competents, en aquest cas d'entorns personals d'aprenentatge, amb l'ús de les tecnologies, i que reflexionin, i per què faig això? Però clar, a vegades la gent espera que li estiguis, ja et dic, com és un curs, volen resposta B a A, resposta, i és una mica complicat, o sigui, tot aquest nou model, nou entorn, nou paradigma, com li puguem dir, hi ha la dificultat afegida de que s'ha de fer una mica el canvi de mentalitat. No pode, la persona no pot estar de manera passiva esperant a que un altre li digui. O sigui, nosaltres hem d'intentar que aquesta persona canviï, que és el que vull també transmetre, o que la persona ha de ser responsable del seu propi aprenentatge. Què més? Dificultat. Bueno, pues que si no tenim una mica mínim d'ordre i constància, doncs no es poden tenir resultats bons. Si jo no tinc les coses bàsiques que vull connectar-me, no poso les etiquetes correctes i no vas connectant de tant en tant, perdré els contactes, no estaré al dia, no sabré què estan fent al microlearning, no tindré aquella persona de contacte, ¿vale? O sigui, no contactaran per mi per fer un poll, no aprendré d'X temes. És una mica constant, no vol dir que estiguin tots els dies i a tot hora, però bueno, potser un dia sí, un dia no, dos dies no, tres sí, bueno, constància, perquè hi hagin resultats. Què més? Dificultats. Uf, clar, en el lloc de treball pot estar una mica mal vist. Tu potser estàs mirant Twitter perquè estàs buscant persones de contacte. Jo, en el meu cas, és professional. Jo tinc la gent que segueixo és temes que a mi m'interessen. Temes de tecnologies i temes d'aprenentatge i formació virtual són els temes que a mi m'interessa que coincideixen amb els professionals. Però clar, si algú ve, segons qui, que no en sap d'això, veu que estic connectada al Twitter, que estic connectada, però aquesta que ve aquí a jugar a la feina. Per tant, està mal vist i moltes vegades no podem a la feina incorporar aquestes eines, almenys a dia d'avui. I sobretot segons quines feines tenim. Per tant, és una dificultat afegida. Que si tu vols entrar al Scoop.it per buscar o a un buscador concret sobre alguns temes, doncs sembla que estiguis com amb temps d'oci quan és un temps que estàs invertint a la teva formació i que reverteix a l'empresa. Per això et poso aquí que està mal vist, visites a xarxes socials, la dificultat del lloc de treball és que moltes vegades els ordinadors estan capats i més ara que estan fent tots aquests canvis de... Bueno, llavors vols veure alguna pàgina o algun vídeo, alguna cosa concreta o instal·lar-te algun programari per fer X i bueno, a vegades no és àgil. I el tema del no temps, és veritat que no tinc temps, eh? I jo soc conscient que no tinc temps pràcticament per res extra, però el que s'ha de fer a vegades és una mica canviar el xip i que no sigui com una cosa extra, sinó que sigui com una cosa més de la rutina, que sigui rutinari. Per mi la clau és que sigui com una rutina més. Si és una rutina ho fas, igual que rentar-se les dents, sí, és una rutina. Jo ho tinc claríssim. I la gent que ho ha amat des de petit ho fa matí, migdia i nit, i la gent que els costa més fer-ho per la nit, perquè no, a casa no ho han viscut. I si tu com a rutina tens la costum d'entrar cada dia una estoneta al Twitter, doncs ho faràs. És una qüestió també de costum. Tot i que no tinguis temps. I potser renuncies a una altra cosa. Jo potser potser connecto una estoneta a Twitter i el poc temps que tinc, per la mitja hora, doncs no veig la tele i m'entero últimament del que estan fent les notícies. Però m'entero per altres canals, per Twitter o per Veneame o per altres entorns. Dificultats. Doncs, bueno, abans jo he dit que per mi un avantatge és que són dinàmics, perquè a mi m'engresca el poder fer canvis, però l'altra persona que siguin dinàmics pot ser una dificultat, perquè hi ha molta gent que resisteix al canvi, no? I si t'has de canviar d'eina, o t'has de canviar d'usuari, o t'has de canviar, no sé, si el Delicious, que és un mercador social on pots guardar les adreces, resulta que el tanquen i t'has de canviar a un altre, doncs ja és com, pues ja, tot el temps invertit, doncs ara
s'emprenyen, se'n van, tapen la porta i ja no volen saber més dels mercadors socials. Bueno, hem de ser una mica també flexibles. Vale, aquí hi ha alguns enllaços més per si voleu veure el sobre infoxicació de cornella. I un acudit final, abans de fer-vos dues preguntes, no sé si el podeu llegir des d'allà, diu: no te imaginas, arroba querido, lo que me cuesta que me prestes atención desde que vives enganchado a las redes sociales. Hashtag artita me tienes. ¿Vale? S'ha posat la seva cara com si fos una piulada. Estan dinant i clar, arriba un moment que vas a un sopar i estàs amb la parella, clar, no pots estar amb el, a veure, tot és un moment, no podem estar connectats en aquell moment. Per tant, la manera de cridar l'atenció per ella ha sigut aquesta, no? És com una conill. Llavors, volia abans que féssiu 3-4 minuts també, si us plau, l'altre full que teniu de color, abans heu utilitzat el blau, em sembla. Ara que hem acabat la xerradeta aquesta, que potser amb una mica de sort teniu algunes idees noves, que féssiu un altre cop l'esforç de fer el que vosaltres considereu que és el vostre entorn personal d'aprenentatge. Potser no havíeu pensat que, no sé, els continguts s'han obert, que ja potser també els consulteu, o consulteu, no sé, el portal jurídic de que hi ha de la Generalitat, o sigui, altres entorns o altres llocs que vosaltres considereu que us estan aportant, jocs, persones, aplicacions, contextos. Vinga, vaig a posar una altra cançó de Yamendo. A veure, el cronòmetre. Aquesta de Ambient EMA 2003. Baixo una mica, eh? Si jo me la volgués descarregar, faré un clic aquí a la icona i es diu la llicència que té. En aquest cas la puc utilitzar en qualsevol projecte multimèdia sempre que publiqui la seva obra sota la llicència Creative Commons, que és el que fet jo amb la presentació. Aquesta és aquesta d'aquí. Ambient-EMA 2003 de Anthony Krajicek. Però bueno, podeu buscar per aquí per...
Tinc apuntat moltes coses. Aviam, estic veient aquí algunes llistes, alguns gràfics. O sigui, aquesta és una feina que penso que hem de fer cadascú per realment ser conscients de, del que s'envolta i del que doncs, estem aprenent. Potser si detectem que sovint contactem molt al portal aquest jurídic perquè aprenem des d'allà, potser hem d'alguna manera fer que aquesta adreça estigui ben deixada per tenir-la a l'abast, per no perdre temps en buscar-la. O sigui, també s'ha d'optimitzar una mica el teu escriptori virtual d'alguna manera, o sigui, tenir els accessos més fàcils. Això és perquè us cuideu vosaltres, eh? O tant de bo que heu afegit més al segon paper, seria per mi molt gratificant, perquè voldria dir que us ha fet pensar una mica, reflexionar i adonar-vos compte de coses que també us serveixen i que si les gestioneu millor us servirà per aprendre. Ara estic veient que aquí hi ha 9 persones connectades. No sé si potser algú s'ha anat desconnectant perquè veieu, aquí també van dir que el temps de la presentació portem una horeta llarga. Fins i tot aquí, jo vaig fer unes proves, si teniu el vostre mòbil com un globus d'aquest, si volguéssiu podríeu participar posant les vostres preguntes. Nosaltres ho farem amb el micro, però si hi ha alguna aportació o alguna qüestió que volguéssiu fer, aquí també es podria fer. Ho dic perquè si com a formadors ho volguéssiu utilitzar aquesta presentació, veieu, després es veurien aquí els comentaris, les preguntes de la gent en el moment en què estem fent la presentació. I fins i tot, si veieu els vostres mòbils, les diapositives tenen com uns cors, per si alguna us agradés especialment, doncs hi hauria aquesta interacció, jo sabria que a vosaltres us ha agradat aquesta i per mi també seria com una informació relevant. No us he dit res per no distreure-vos, eh? Però algú, fins i tot si algú vol provar a fer una aportació, la pot fer, d'incloure, no sé, alguna cosa que hagi ficat en aquest segon diagrama o en aquest segon llistat, no sé, algun recurs, alguna aplicació, doncs la pot posar aquí i va fer la provatura. Llavors, tinc un parell de preguntes més. Ostres, hi ha algú que ha respost. Mare meva. La pregunta seria, teniu clar ara, què són els entorns personals d'aprenentatge? Aviam si és una mica més alt el percentatge que abans. Molt bé, s'està movent. Molt bé, sí, molt clar, gràcies, hi ha moltes. Sí, més o menys, també està molt bé, perquè dubtar també està molt bé, perquè a vegades es pensa que ho sabem tot i no, per tant, molt bé. M'agrada molt el tema també de no, però ho investigaré, perquè jo tinc aquesta mentalitat constant d'anar investigant i per tant també m'agrada molt. Gràcies per no posar no, sense motius. També podria ser una opció, eh? No, però no tinc clar que m'interessi més, però clar, és que a vegades si comences a veure algun tema i veus que no t'interessa, no, tampoc desconnectes una mica, jo ho entenc, a tothom es passa. Vale, molt bé, perfecte. I una altra pregunta, sisplau. Considereu que dedicar temps a la millora... Se m'ha escapat aquí una R, estic veient. Ah, no, a millorar... se m'ha sobrat. La gestió del vostre entorn personal d'aprenentatge us pot ser útil per a la vostra tasca docent? Ah, tothom, no? 100%. Sí. Jo estava pensant, molt bé, ole! Està molt bé, no sabem la contesta, també m'agrada. També ens hem de plantejar sempre les coses, està molt bé. Vale. Més que hi heu respost? I amb això acabo la presentació. Moltes gràcies per haver vingut. Veig moltes cares conegudes. Gràcies. Moltes gràcies.